Bona nit. La línia de ferrocarrils Barcelona-Vallès tindrà nous trens. Avui s'han presentat els models que començaran a circular la propera tardor. Uns combois que seran més moderns i també més còmodes pels usuaris. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa acull l'assemblea anual de l'APTE que reuneix a representants dels diferents parcs científics i tecnològics de l'Estat. Han defensat aquests espais com a peces clau en la innovació. El Mercat de la Independència inspira el gerro de Sant Jordi d'aquest any que el Gremi de Floristeria posa a la venda cada 23 d'abril. Està fet de fusta, és desmuntable i a més incorpora un rellotge. El Teatre Principal ha acollit la inauguració de la Bienal de Teatre Cegues organitzat per l'ONCE. Hi participen una desena de companyies amb uns 125 actors, més de la meitat amb discapacitat visual. El metro del Vallès disposarà de nous trens. Es tracta d'uns combois més grans, moderns i confortables. Avui s'han presentat uns models que circularan per la línia Terrassa-Sabadell-Barcelona. A la tardor començaran a circular nous trens com aquest per les línies dels ferrocarrils de Sabadell i Terrassa. És la sèrie 113, la nova generació que s'està fabricant a la planta d'Alstom a Santa Perpètua. La primera unitat va arribar la setmana passada a les cotxeres de Rubí i aquest dimecres s'ha presentat a la premsa i al conseller de Territori, Santi Vila. La novetat més visible dels nous trens és el seu interior. Són més accessibles, diàfans i d'estructura contínua, sense separació entre vagons. Això permetrà redistribuir els usuaris un cop són al tren, sobretot en estacions com Provença, amb molta gent concentrada a un extrem de l'andana. La capacitat s'ampliarà fins a les 780 persones que viatjaran més còmodament. Unes pantalles permetran donar informació al viatger, com incidències i avaries. La cabina també serà més ampla i comptarà amb sistemes d'informació, senyalització i comunicació avançats. Un circuit tancat de televisió permetrà augmentar la vigilància i la seguretat dels passatgers. Gràcies a la tecnologia incorporada, la cabina transmet continuadament dades al centre de comandament integrat. Bé, la seguretat en aquests trens ara ja és absoluta. El control que fa el centre integrat de Rubí serà absolut respecte als trens. A més, hem integrat també un sistema de control, diguem-ne, de l'espai entre trens que ens permetrà millorar fins i tot una mica el servei. De tal manera que el que evita absolutament és qualsevol possibilitat de cap topada. També com a companyia significarà importants estalvis, perquè incorpora, per exemple, un sistema de recuperació d'energia amb la frenada, doncs, que ens permetrà un estalvi, calculem, d'un 50% de l'energia que consumeixen els trens. Ara aquesta unitat serà sotmesa a proves de circulació en horari nocturn, fora del servei comercial. Es preveu que la tardor ja circuli per les vies. Fins al 2015 s'incorporaran 24 unitats de forma progressiva, a raó d'una o dues cada mes. El cost total de la inversió és de 151 milions d'euros. Les noves unitats conviuran amb les actuals i també amb les de la sèrie 111, tot i que aquestes s'aniran substituint. I el perllongament dels ferrocarrils a Sabadell entrarà en servei el 2016. Així ho ha confirmat avui mateix el conseller Santi Vila. Ho ha fet durant una visita a les obres que s'han reprès després d'uns mesos aturades per manca de finançament. El perllongament dels ferrocarrils a Sabadell comporta 4,4 nous quilòmetres de via. També el trasllat de l'estació de la Rambla a la plaça Major i la construcció de tres noves estacions, a l'Eix Macià, a plaça Espanya i també a Can Oriach. El pressupost de les obres és de 430 milions d'euros i la seva represa està generant 600 llocs de treball directes i indirectes. El conseller Vila també ha confirmat les noves estacions de Terrassa que entraran en servei el 2014. Jo crec que el missatge a enviar avui és compromís amb transport públic, compromís amb la ciutat de Sabadell, i no només això, que malgrat les dificultats, a poc anem avançant. Fixeu-vos que en allà on diguem que hem de ser més prudents és just en allà on ha de ser el mercat qui ens ha d'ajudar. I és evident que ara qualsevol ajuntament del país tindria unes dificultats impossibles de generar aprofitaments urbanístics que generin plusvàlues per finançar actuacions. De totes maneres, els pressupostos hi són i, per tant, anem avançant en aquesta direcció. Canviem ara de tema. Terrassa és per uns dies la seu dels parcs científics i tecnològics del país. I és que la ciutat acull l'assemblea anual d'aquesta associació, una trobada on s'ha remarcat la importància de potenciar les polítiques d'innovació.
Els parcs científics i tecnològics s'han convertit en l'eix central de la innovació del país perquè atreuen i concentren el talent, comparteixen el coneixement essencial per al desenvolupament econòmic, la generació de riquesa i de llocs de treball estables i de qualitat. Així ho han defensat els representants dels diferents parcs científics i tecnològics del país que celebren aquests dies a Terrassa la seva assemblea anual. Consideramos que si continuamos creyendo firmemente en las políticas de innovación y en la potenciación de los parques científicos y tecnológicos, habremos emprendido el camino más adecuado para avanzar hacia un verdadero cambio de modelo económico que nos permitirá estar situados en primera línea cuando llegue el final de esta crisis que está durando demasiado. El president de l'associació s'ha mostrat preocupat per la situació general de l'economia, però convençut que el model a seguir és el de la col·laboració dels mons empresarial, institucional i acadèmic, com es dona a Terrassa amb Orbital 40. En aquest sentit, assegura que s'ha convertit en guia i vector per consolidar el desenvolupament de la zona en els propers anys. Vivimos una situació mala, en donde estamos en una situació plana, estamos perdiendo algún miembro dentro de la propia asociación, pero si analizamos cómo se están desarrollando los parques en general, pues están creciendo. Es decir, están creciendo poco, plano, pero están creciendo en un momento donde pareciera que se nos está hundiendo la economía de este país, ¿no? Es decir, de alguna forma, yo creo que ahora más que nunca los parques son un poco un clavo al que según no se puede agarrar. El Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 de Terrassa es va adherir a l'APTE l'any 2011. L'associació compta actualment amb una vuitantena de membres. També destaquem que la UGT ha desconvocat la vaga prevista als peatges de la C-16 per aquest dia 19. Finalment, s'ha arribat a un preacord pel que fa al conveni col·lectiu, una negociació que estava aturada des de fa mesos. Ara els treballadors hauran de ratificar l'acord en els propers dies. Això sí, les aturades previstes pels dies 26 i 30 d'abril queden pendents ara del que decideixi l'Assemblea de Treballadors. D'aquesta forma, la plantilla protesta contra la implantació de noves màquines als peatges de l'autopista Sant Cugat-Terrassa-Manresa. També davant els possibles acomiadaments previstos per la concessionària Autema. Més coses. Avui s'ha presentat l'Odissea del càncer de mama, una obra de l'oncòleg Jordi Estapé i de la doctora Tània Estapé, la seva filla. En aquest llibre es recullen més de 700 preguntes i respostes sobre aquesta malaltia. L'oncòleg Jordi Estapé i la seva filla, la doctora Tània Estapé, han recollit en un llibre 703 preguntes i 703 respostes sobre el càncer de mama. La Odissea del càncer de mama s'adreça a un públic general, tant a persones afectades i al seu entorn proper, com a professionals mèdics i especialistes. El càncer de mama té una història de 5.000 anys, ho comentava abans amb l'historiador. És el càncer més antigament conegut i només els últims 30 anys realment hi ha hagut un progrés amb el diagnòstic i amb el tractament. Però l'Odissea que hi ha cap enrere és terrible, espantosa. Supero la d'Odisseu, els hi asseguro, i per això vam posar aquest nom. L'objectiu de la publicació és ajudar a comprendre millor la malaltia, la prevenció, el procés i el tractament. A més de fer un recull històric del càncer de mama, apunta també problemàtiques i situacions especials. Preguntar-se què podem fer, que implica esperança, voluntat de guanyar la batalla d'una batalla com aquesta a la malaltia, optimisme per curar-se, per viure, i les respostes, aquestes 703 respostes que trobem en aquest llibre que proposen els doctors, ajuden les persones a trobar el camí enmig d'aquesta odissea. Jordi i Tània Estapé han explicat que el llibre ha estat possible gràcies als testimonis recollits per tots dos professionals al llarg de la seva carrera. Els beneficis de la venda del llibre es destinaran a la lluita contra el càncer. I també avui s'ha presentat el tradicional gerro de Sant Jordi, una iniciativa impulsada des de fa 16 anys pel Gremi de Floristeria. Enguany, la peça està inspirada en el Mercat de la Independència. El Mercat de la Independència inspira la 16a edició del gerro de Sant Jordi, que posa a la venda cada 23 d'abril al Gremi de Floristeria. La presentació s'ha fet dins del mateix mercat amb la presència del dissenyador del gerro, Josep Vera. Vera ha volgut innovar tant en la forma com en la funcionalitat. El gerro està fet de pollancre, té la particularitat que és desmuntable i, a més, incorpora un rellotge. La idea és que tingui una vida decorativa més enllà de Sant Jordi. O sigui, tots els nostres models són nous, vull dir, no els té ningú més,
però aquest en especial doncs, té la innovació de que s'automunta, vull dir, tu compres el kit a la botiga i llavors doncs, el pots muntar tu a casa, el pots personalitzar i com heu pogut veure amb aquest gerro, que es pot fer el que es vulgui, no? El mercat té una importància d'ubicació, té una importància d'edifici, té una importància de façana, i llavors ens anem pensant, ja que fem una proposta diferent, buscant un material diferent i buscant que la peça aquest any doncs, tingués un servei, que és el cas en el rellotge, doncs la Rambla, que és una zona on està buscant-se la dinamització, que tinguem una miqueta de sortida, doncs, bueno, per què no fer el mercat? No? Com sempre, el gerro tindrà un tiratge limitat d'unes 200 unitats. El preu, respecte a altres anys, tot i la pujada de l'IVA, es manté en els 38 euros. Els floristes recomanen que qui el vulgui faci la reserva amb antelació. La previsió de venda de roses és la mateixa que l'any passat, una per habitant aproximadament. És a dir, que a Terrassa es vendran el proper dimarts al voltant de 200.000 roses. A banda de la tradicional, la vermella, també s'espera que tinguin força tirada la dels colors de la Senyera i la blaugrana, aprofitant que aquell dia hi haurà partit. I en plena política destaquem que Iniciativa per Catalunya Verds s'està preparant l'Assemblea Nacional del Partit. La reunió es celebrarà aquest proper cap de setmana a Viladecans. A nivell local, la formació està abordant els diferents temes que es debatran en aquesta assemblea. La sala d'actes de Comissions Obreres ha acollit un debat obert a tota la ciutadania al voltant de les noves formes de fer política. D'altra banda, el professor de Ciència Política a la Universitat Autònoma de Barcelona, Quim Bruguer, ha presentat el seu llibre «És la política, idiotes». A més, els militants ecosocialistes s'han votat a les primàries per escollir la nova presidència. L'única candidatura presentada, la de Joan Herrera i Dolors Camats, s'ha rebut el 97% dels vots favorables. I avui obrim els esports parlant de Paula López. Aquesta jove nedadora és una de les promeses més fermes del Club Natació Terrassa. Amb només 14 anys i tota una carrera per endavant, ja és campiona d'Espanya en 200 metres lliures. Des de ben petita ja apuntava maneres, però ha estat aquesta temporada la de la seva explosió. Paula López és, sens dubte, la nedadora més prometedora que té el Club Natació Terrassa en les categories inferiors. Ha batut el rècord de Terrassa de 13 anys en els 200 lliures, que estava en possessió de l'exolímpica Natàlia Mas des de fa 36 anys. Té només 14 anys, està encara en edat infantil, però la garenca compta amb un físic i una actitud envejables. Aquesta temporada ja s'ha proclamat campiona d'Espanya en 200 metres lliures, la seva gran especialitat, tot i que no s'ha deixat de penjar medalles en altres proves. Té les condicions per arribar lluny en un futur. La principal virtut que té és que és una noia molt autodisciplinada. És molt fàcil treballar amb ella, qualsevol cosa que li proposes és capaç d'intentar aconseguir-la, part, evidentment, de les seves qualitats tècniques i fisiològiques, que són bastant òptimes per la pràctica de la natació, però principalment és l'actitud que té, el tesón, que es diu, que és capaç d'afrontar reptes difícils. Cada any és un objectiu més difícil. M'agraden les coses difícils i això motiva molt. Però clar, després, en el cas de que no ho aconsegueixis, doncs tens més raons per seguir lluitant. És molt difícil aixecar-te cada matí a les 5 i entrenar. I, clar, o sigui, és tot per un objectiu, però clar, si el teu objectiu és el que vols, vas a per ell. Llavors, és igual, o sigui, encara que et costi, sempre tens ganes. Les seves actuacions no han passat desapercebudes per la Federació Espanyola, que ja l'ha concentrada amb la selecció infantil per tal de preparar l'equip que competirà en el Festival Olímpic de la Joventut Europea que tindrà lloc al juliol a Holanda. Serà la seva primera experiència internacional, però com a tot esportista d'elit, té un somni. A mi sempre m'agradaria anar a uns Jocs Olímpics, això està clar, però això ja es mira molt, molt cap amunt. Un campionat d'Europa, júnior, lluitaré per fer mínima, i bueno, això l'any que ve, bueno, els Jocs Olímpics com tothom, o sigui, és un objectiu molt alt, difícil, però que crec que amb esforç es pot aconseguir. I no deixem encara la natació. I és que el terrassenc Albert Puig està concentrat aquests dies amb la selecció espanyola absoluta. Puig prepara així el campionat del món que es disputarà a Barcelona. A més, Sarai Gascón i José Antonio Marí disputaran l'Open Internacional d'Alemanya.
El nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, està concentrat des d'aquest dimecres i fins al proper 27 d'abril amb la selecció espanyola absoluta, de cara a preparar el Campionat del Món de Barcelona. L'estatge té lloc a Tenerife. La llista elaborada pel director d'alt rendiment de la Federació Espanyola de Natació, José Antonio del Castillo, aplega el gruix dels nedadors i nedadores que afrontarà la cita barcelonina. Puig, doncs, entrenarà amb noms il·lustres com els de Rafa Muñoz, Ashvin Wildeboer, Mireia Belmonte, Melanie Costa, Judith Ignacio o Erika Villaécija. Puig no és l'únic nedador que ha estat convocat per la selecció espanyola. Sarai Gascón i José Antonio Marí han estat cridats per disputar l'Open Internacional d'Alemanya de Natació Adaptada, que se celebrarà a Berlín del 23 al 26 de maig. La llista elaborada per la Federació Espanyola d'Esports de Persones amb Discapacitat Física està formada per un total d'11 nedadors i nedadores. Tots ells competiran sota la direcció tècnica de Jaume Mercè i Ricardo Blanco. D'altra banda, el Club Natació Terrassa ha acollit aquests dies el Campionat de Catalunya Mixt de Pàdel. Diumenge es van disputar les finals de les diferents categories. En primera, la parella formada per Albert Nogueras i Núria Rovira es va adjudicar el títol i ho van fer superant Àlex Marín i Olga Donadeu per 6-3 i 6-2. En segona categoria, la parella del natació formada per Carles Gonfaus i Mireia Fernández va quedar subcampiona. A la final va perdre davant Carles Giner i Anna Pérez per 6-2 i 6-4. La competició puntuable per al rànquing català va aplegar les 16 millors parelles de Catalunya. I aquest passat cap de setmana va ser molt intens pel que fa a l'esport escolar. I és que el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa va organitzar jornades per diferents esports. Així, es van poder practicar els escacs, el patinatge, les curses d'orientació o el voleibol. Les instal·lacions de l'àrea olímpica van ser l'escenari de la primera jornada de mini voleibol, un programa adreçat a nois i noies de primer i segon de primària. Tots ells van fer el seu primer tastet en aquesta modalitat esportiva. Es van fer partits adaptats a les edats dels participants sense esperit competitiu. Tot plegat amb l'objectiu que aprenguessin els moviments bàsics del voleibol. En aquesta jornada hi van participar escoles de Terrassa, Rubí i també Vacarisses. Ja ha arrencat una nova edició de la Bienal de Teatre de la ONCE. Terrassa ha acollit aquest dilluns la inauguració del certamen. Al teatre principal s'ha pogut veure l'obra Sombres de Amor Prohibido. Comença al Teatre Principal la 14a edició de la Bienal de Teatre a Cegues dels grups de teatre de la ONCE. La primera obra que ha encetat el cicle és Sombres de Amor Prohibido de Belén Pérez Daza, posada en escena pel grup Orozud de Cádiz. Terrassa ha acollit l'estrena de la Bienal de Teatre. També es farà la cloenda dissabte dia 20 amb Bodas de Sangre de Federico García Lorca a càrrec del grup Saboira de les Illes Balears. Durant tota la setmana, 10 poblacions catalanes acullen una obra de la Bienal. Al certamen hi participen una desena de companyies amb uns 125 actors, més de la meitat dels quals amb alguna discapacitat visual. En l'acte d'inauguració s'ha destacat els valors del teatre com a motor integral i la feina feta per Terrassa per ser una ciutat accessible per a tothom. Lo que se puede hacer con trabajo en equipo, con constancia, con ganas de superación, en definitiva con entusiasmo. El arte nos iguala a todos. Nos iguala a todos a pesar de que tengamos otras capacidades. Para Terrassa, la celebración de la Bienal representa un reconocimiento al esfuerzo que estamos realizando por conseguir una ciudad accesible para todo el mundo, una ciudad sin barreras, donde las personas puedan desarrollar su vida plenamente
y donde la movilidad no sea un impedimento. El grup terrassenc Eiger Show, fundat el 2006 i amb una àmplia trajectòria, presenta una versió de la coneguda obra Ai Carmela, que es farà dijous a Castellà del Vallès. Els grups de teatre de la ONCE acaben de ser guardonats amb el Premi Max Aficionat 2013 de la Societat d'Autors pel foment del teatre amateur, la creació de nous públics i la promoció de les arts escèniques. Aquest premi i la Bienal coincideixen amb el 75è aniversari de la ONCE i el 25è de la seva fundació. Doncs no deixem encara l'àmbit teatral, i és que Acció Teatre celebra enguany 15 anys d'història. L'entitat ha treballat sempre per tal d'apropar el teatre als terrassencs. I ara el centre ha preparat una jornada molt especial pel proper 21 d'abril. Acció Teatre, centre d'activitats teatrals, commemora el seu 15è aniversari. I ho farà el 21 d'abril al Teatre Alegria amb una jornada que pretén acostar el teatre al públic amb tres representacions teatrals. Acció Teatre va néixer l'any 1998 a partir de les inquietuds del desaparegut Lluís Barón. L'objectiu era i és fer arribar el teatre als terrassencs a través de la pedagogia, les representacions i tot tipus d'activitats vinculades. La trajectòria d'Acció Teatre ha estat de formació continuada amb cursos per a nens, joves i adults. Precisament, les tres obres que es podran veure en el 15è aniversari al Teatre Alegria estan protagonitzades per alumnes i exalumnes d'Acció Teatre. Els que formen part d'aquest espectacle del dia 21 són tots alumnes o exalumnes. Vam intentar, doncs, també en aquest acte marcar una miqueta d'uns tres aspectes, diguéssim, doncs, els més petits de l'escola, perquè nosaltres fem classes a alumnes des de 4 anys fins a l'edat que sigui, adults de totes les edats, i llavors doncs, marcar una mica la part d'aquests infants, la part una mica doncs, de joves i la part adults. Les obres que es representaran són Suc i truc d'un drac i un sac, Retalls i un somni d'una nit d'estiu. El preu de la localitat per a cada obra és de 5 euros. Els diners recaptats es destinaran al Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, al Rebost. Els fons europeus de supermercat. I d'altra banda, aquest dimarts s'han entregat els premis Agustí Bartra al Somriure del Gat, un certamen adreçat especialment a estudiants de secundària i de batxillerat. En aquesta edició han participat fins a un centenar d'alumnes de diferents centres de la ciutat. La Biblioteca Central ha acollit l'entrega de premis Agustí Bartra al Somriure del Gat, aquest any amb el primer llibre que recull les narracions i poesies guanyadores en les passades 5 edicions. Els premis escollits entre més de 20 finalistes han estat el de narrativa de tercer i quart d'ESO per Laura Casado, de l'Escola al Cim. En poesia, el guardó ha anat a Mercè Estapé, també de l'Escola al Cim. El reconeixement de narrativa de batxillerat ha estat per Judit Pérez, de l'Escola Tecnos. I el premi en poesia s'ha atorgat a Judit López, alumna del Petit Estel. En els parlaments s'ha fet un repàs a la figura del poeta terrassenc que dona nom als premis i als principals objectius del concurs. El que pretenen és justament potenciar aquesta afició a la lectura, ser creatius, perquè hi ha paraules que ens emocionen, hi ha paraules que són per gaudir, hi ha paraules que són fruit de la vida i que a la cap i a la fi no deixen de ser cultura. En aquesta edició hi han participat 101 alumnes de centres d'ensenyament de secundària i batxillerat. Agustí Bartra, el Somriure del Gat, és un concurs adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat que busca fomentar la creativitat literària i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel grup de didàctica de la llengua catalana i literatura, Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. L'acte ha acabat amb la participació de la coral al Cim. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.